parlar de tres anys. Res, jo crec que estem molt contents amb el Fundació Catalana per participar en aquest esdeveniment que ha sigut Flors Violes a Palafrugell, perquè aquest any entre la pluja i el vent ha sigut així una mica diferent, però bé, hem pogut quedar fent les activitats. Explicar-vos també que aquí tenim les alumnes del taller de veu i expressió oral de la Maria Tres de Palafrugell, que és un projecte que coordinem amb l'àrea d'educació, i que les alumnes, com us deia, d'aquest taller, dirigides per la Sílvia Pedret, doncs ens oferiran un recital de textos de Josep Pla. Participaran la Maria Bruguera, la Montse Causa, la Meritxell d'Aranes, la Marta Gallar i la Marta Cardós. I les acompanyaran el grup diatònic, que aquesta vegada doncs, hi ha la Montserrat Casanova, que els dirigeix, que està Martí i Martí Casanova. El recital que sentireu és un recital que parteix d'un recull de textos de Josep Pla, que, en els quals hem buscat que hi aparegués cada vegada en cada un dels textos l'expressió de color de. Si heu vist el pati que hem intentat de crear, perquè diguem que el vent ens l'ha desmuntat, la idea era fer un treball sobre precisament aquesta expressió trobada en la literatura de Josep Pla, bàsicament a partir del quadre gris i alguns textos d'aigua de mar, per fer un joc de color plàstic i d'aquest color que ens suggereixen les paraules de l'escriptor quan ens parla doncs, del color de terra d'escordella o de flor de farigola o de rajol incandescent, per exemple. I també en el taller infantil hem proposat aquest mateix joc per buscar el color i la mainada doncs, ha fet l'exercici d'intentar captar-lo. Doncs bé, us deixo amb, com us deia, amb les alumnes del taller de veu i expressió oral i sobretot agrair-los la seva col·laboració, entusiasme i ganes de participar que per segon any consecutiu doncs, han demostrat. També van participar a la col·lega de la lectura de Sant Jordi i esperar doncs, que això continuï i que s'animin a continuar. Igualment agrair al grup diatònic la seva participació perquè realment ahir vam fer l'estrena de l'espectacle i va ser realment molt bonic i molt agradable. Comencem? Enrere. Vaig al mas per la carretera del cementiri. De morena estant, es veu un gran panorama. Els Pirineus al fons, blancs, sobre un cel immens. Les muntanyes de Montgrí a mig terme. Entre aquestes muntanyes i les del fons es fa una enorme concavitat sobre la qual flota un aire rosat, el mateix color que tenen les petxines. És l'aire de la mar del Golf de Roses. A primer terme, l'Empordà petit és com una miniatura dibuixada, precisa. La pluja ha refrescat el verd de les pinedes i de les userdes. Tot és brillant, brunyit. El blat està en el moment del pas del verd a l'escuma blanca i rossa de la maduresa. Els pujols laterals del paisatge, paral·lels a la mar, fan una ondulació llarga, d'una lluminosa suavitat, d'una elegància viva. Semblen un nu palpitant adormit. Els colors són forts i enllustrats, i els perfils tenen una incisió profunda, un sec precís. El paisatge em fa pensar en les pintures dels primitius, que de vegades veig reproduïdes en les revistes il·lustrades. Em serà possible de veure aquesta pintura algun dia? A les 3 de la tarda, la temperatura és elevada i la llum és crua. Quan entro a la sala gran del mas, és com si ens submergís en una penombra deliciosa, en una pau somiada. Obro una mica el balcó i el vent infla lleugerament la cortina. Del balcó estant, veig una lloca a l'era, una lloca roja, groga, negra, estarrufada,
sobre un munt de palla de color de plata oxidada, com un reflex de lluna. Sota el sostre de volta, la sala és buida i immensa. Les habitacions que hi donen, tancades de fa dies, tenen una mitja llum, una frescor venint del sol, una mica humida. El rellotge de caixa camina lentament. A fora, en les acàcies immediates, se senten els pardals. La presència dels ocells sembla augmentar el silenci. El silenci sempre sorprèn. És una cosa insòlita que té una punta de misteri. Passo una estona assegut en una cadira, perplex. El vent infla i desinfla la cortina. Passeig per la carretera de Sant Sebastià. Dia bonic de color. El cel és d'un gris brillant, d'un formigueig lumínic. Els colors blancs, clars, són d'una meravellosa delicadesa. A les parets de les cases hi ha blancs que sembla que tenen vida. Dins la grisalla els arbres s'afinen. Passa un vent petit, suau, com el contacte d'una fulla de rosa a la pell, que fa un somiqueig a les canyes. La muntanya és plena de boletaires. Per Ros pujo sobre el Cap de Frares, panorama magnífic. Del cantó de Sant Sebastià, la geologia vertical i crua m'aclapara. A nord fa de més bon mirar. El Cap de Begú, de color de plom clar, Cala de Cabres i Aigua Gelida, rosades, Tamariu, sobre el verd fosc dels pins. La mar és d'un color blau-gris. A l'horitzó hi ha una gran nuvolada de cotó, plena de llum de posta. La terra en calma. Les vinyes roges d'un roig madur, oliós, empestat. Un xifrer que somia. A ponent, tot es desfà en suc de taronja.
A l'hora baixa, des d'una determinada finestra, veig un ramat de xais menjant l'herba del cementiri vell. Hi ha un clap de petites flors blanques, caps blancs, com si hi hagués a sota alguna criatura enterrada. Més enllà, els camps d'herba semblen tremolar de fred. Nit clara, viva, dins d'una volta vítria. A les 2 de la matinada toquen a foc. Les campanades, tètriques, accentuen la quietud de la vila. Una quietud que fa besarda. La gent dirà demà, primer es feren els estocs, ara es cremen. No crec que hi hagi al món una població menys sensible als focs que aquesta. El pare em fa enganxar el carret i amb ell i el meu germà anem, a la tarda, aigua xalida, pel camí vell de Begur. Fa una tarda gloriosa, enlluernadora, d'estiu, sense la bonió embescada de la canícula. El camí que fem m'apassiona i penso amb una certa ràbia que tots els esforços que he fet per descriure'l han fallat completament. Aquest camí fou el paisatge de la carretera de Sant Sebastià. Quantes temptatives impotents! Quan s'arriba al coll de Can Marquès del Puig, apareix un paisatge que trobo únic a la costa. Paisatge de terres altes, solitari, silenciós, dramàtic, d'una orografia molt trencada de color moradenc. Sobre la indiferència de les coses, em semblava sentir que hi flotava un aire d'ofegament i de misteri. Tot i que la vida, doncs, m'ha portat cap a aquest cantó, això no vol pas dir que no hagi sentit la il·lusió permanent de la vida lliure. M'ha agradat esporàdicament, intercaladament, el contacte amb la gent crua i directa de la cuina fascinadorament immediat, el gust de parlar pel gust que les paraules tenen a la boca. Jo he estat un pelegrí d'aigua xallida. No era pas còmode d'arribar-hi. S'havien deixat perdre els camins i, malgrat trobar-se mitja hora escassa de Tamariu, l'accés hi era difícil. Però valia la pena de fer un petit esforç. Era una calanca de color de carmí pàl·lid, tocat per les ombres de les branques dels pins. Hermós hi vivia, i tenia un petit gussi i 4 cordelles per agafar el peix. La solitud era completa. Reflexionant sobre els records del contacte amb aquest home, he arribat a la conclusió que l'essència de la seva personalitat era, malgrat ser analfabet, la sòlida cultura que tenia. Es deia Sebastià Puig i provenia d'un dels més antics llinatges de Palafrugell. Era de Can Cuca, de Vilaseca. Físicament semblava un antropoide. Era calb i tenia un crani d'una presència impressionant i inusitada. Una mandíbula ferotge, una pell peluda i dura. Els ulls vivíssims sota el bosc de les celles, l'estèrnum volenterós i sortit, els braços una mica massa llargs. Portava una pescadora descolorida, calces de vellut, sabates d'una peça i una gorra de patró de bou de seda negra. De cara, tenia una gran semblança amb el famós doctor Samuel Johnson Esquire, el cèlebre autor de Les vides dels poetes. Mirat en general, de cos sencer, semblava un Benjamí d'Israeli en cru, vull dir, el mateix d'Israeli, a qui la reina Victòria feu l'or de Visconfield. L'Hermós, ai l'Hermós. Ara us n'explicaré una de grossa que em va fer un dia l'Hermós mentre navegàvem cap a França. Anem avançant lentament. El cap de verd, de color de terra d'escudelles, es dibuixa amb una precisió claríssima. L'atmosfera és radiant, fina, d'una claredat de cristall. Temps de mestral, evidentment. Hermós té la vista fixa a l'horitzó de la part francesa. De sobte, a punt de tombar el cap de Cervera, s'aixeca dret i, assenyalant un punt de la mar, diu... Què és allò que es veu allà? Veig un suro, deu ser un calament. Deixa't estar de suros, més enllà. Sembla un vaixell. Exacte, és un vaixell de guerra, el guardacostes. Potser un canoner. I bé, què voleu dir? Què voleu dir? Tu diràs, vull dir que aquest vaixell no m'agrada gens.
No em vinguis amb aquesta classe de vaixells. Em fan patir. Són molt pitjors que les barquilles dels carrabiners. Però aquest vaixell almenys és 4 milles lluny i es veu. Ja m'ho faràs entendre que no es veu. Aquests vaixells ho veuen tot. Porten tota classe d'ulleres. Al costat de les ulleres que porten, la del senyor Joanola del Canadell és com un vidre de got. Encara remàrem una bona estona. Començàvem a veure les cases de Cervera amb els teulats tan vermells de color de roast beef. El que sorprèn més en traspassar immediatament la frontera és veure que el color dels teulats de les cases és diferent. La nerviositat de l'Hermosa amb això va augmentant. M'intriga saber amb quin en sortirà. De cua d'ull veig que fa un esforç i que es revesteix de valor. Diu imperiosament... Em vols creure a mi? Donem la popa a aquest vaixell i cap a casa falta gent. Home, Hermós, això no és el tracte. Què vols dir que no és el tracte? Però que no havíem d'anar a França. França. Uf, quin país, quants records. Recordo una tarda passejant per al centre de Lió, era, sí? El centre de Lió, format per una xarxa de carrers més aviat estrets, hi ha un fangueig persistent. La multitud, fosca i concentrada, silenciosa, desfila grumolls davant dels aparadors. Els anuncis lluminosos cremen sense pena ni glòria. El cec de l'església de Saint-Nizier, assegut als graons de la façana, toca sense parar. Amb l'acordió, amb un deix de sentimentalisme popular i canallesc, les darreres cançons de París. Sembla que encara escolto aquells acordions. Total, com us anava dient, allà estava jo, amb l'Hermós que no volia anar cap a França. I què vàrem haver de fer? Virem en rodó, i sem la vela i el baf del mestral ens empeny per la popa lentament. Després de la maniobra queda alleujat, com si l'haguessin alliberat d'un pes que l'oprimia. Però cau ràpidament a l'altre extrem. Sembla deprimit. El dia continua magnífic, clar, assolellat, viu. L'aire de mestral rissa a penes el mirall lluent de la mar, d'una densa carnació blava. La navegació és lenta però eficaç. Una delícia. Hi ha en el mar una primera capa d'aigua que la llum envaeix i en la qual apareix l'escenografia fantàstica. Les formes viscoses, repel·lents, insospitades, de vegades d'una morbidesa que produeix un calfred enmig de colors que la imaginació humana no podria concebre mai. Els ocres, els magenta, els malves de les petrificacions, els roigs sobre la viscositat bruna d'alguns rèptils,
els grocs esvaïts, moribuns, de les meduses peresoses, els grisos irreals de les petites baboses, els verds líquids, deliquescents, dels torts, el pigallat carnavalesc de les mosteles, de color de salmó a la brasa. Els peixos passen, de vegades en un nedar tan lent i ondulant que sembla que acaricien la viscositat de les ictínies lànguides. Les petites, rodones oplades, ratllades de blau i d'or sobre les escates blanques, de vegades es giren i queden planes, com un duro de plata. Les aupes, les varades, poden fer de vegades un esclat blau elèctric en girar el cos sobre una ondulació de sorra llarga. Els cargols caminen lentament entre el glapissar. Els cargolins rellisquen sobre la minúscula flora dels rocs. Els cabrots peluts entren i surten dels seus caus. I els molls, d'un carmí espès, semblen adormits entre la sorra i l'alga, mentre un vol de moixons neda movent la cua verds i blaus. De vegades, sobre el dors d'un serrà, apareix una pinzellada de color de compota de codony que fa pensar en una posta de sol de tardor. Els peixos tenen, per petits que siguin, uns ulls infernals. Gairebé tots, a dins de l'aigua, tenen els ulls fora de l'òrbita, però n'hi ha que porten a sota un cercle violaci, com un cercle de fatiga i de desgast. Això passa a les orades, i els sards són peixos divertits, perquè els seus ulls infernals semblen tenir una fúria melanconiosa, estranya. Els pagells tenen un color lluminós salmonat i les gerles un daurat esvaït sobre l'oscuritat de les escates. Però no hi ha cap peix que presenti la riquesa colorística de les giules, sobretot les pinzellades de caoba, els verds de menta, els violacis clericals, la grisalla carminada del ventre i les aletes rosades. Si pareu esment sobre un centímetre quadrat de geologia de posada i descobrireu un microcosmos actiu, picat d'alveols i de forats, habitat per cucs, cabrots minúsculs, llimacs de color de via igualit, petits monstres de color de taronja, com gotes de pus colorejades. Els peixos neden obrint i tancant la ganya. A dins de la concavitat sembla flotar-hi la resplendor d'uns minúsculs rubins com gotes de sang. Al fil de l'aigua, un rosari de garotes sembla xuclar l'aigua i crispar-se de punxes. Són d'un negre funerari, d'un negre que no és mai un negre absolut. Els mascles són d'un negre rogenc, les femelles, més planes, d'un negre malva. El moviment de l'aigua fa oscil·lar el pèl de roca estèril, aspre, d'un gris vulgar. Aquesta capa d'aigua lluminosa, a quants metres de profunditat arriba? Impossible de precisar-ho. No hi ha cap dia de l'any que la llum del sol tingui la mateixa intensitat. Els vents modifiquen la superfície de les aigües. Els corrents poden ser bruts o clars. La lluminositat d'un espai determinat depèn encara de la seva latitud i de la geologia que té al voltant. Els fons de sorra són més lumínics que els d'alga. El calcari i l'ull de serp recullen més la llum que les vetes de pissarra. El que és un fet és que una determinada profunditat s'entra en una zona de llum sorda, de llum immobilitzada i monocroma. La llum ha de passar per l'enorme filtre blau de l'aigua. És un filtre espès, a través del qual la llum queda com paralitzada. La mar, a Palamós, la badia, el petit port, són quelcom de tan meravellós, d'una tal vivacitat en dies de calma, de colors i de línies, d'una dolçor tan fina
i d'una tal fulguració i una tal llibertat els dies de vent que no es pot demanar res millor per a servir de fons a una festa. Transcorria gairebé tota ella sobre la platja, a 30 metres de l'aigua, sota la gran arcada de cel de la badia, sobre les ratlles blavisses, violet al capvespre, de les gavarres llunyanes. A la nit, el port silenciós i adormit, amb els riells de les llums verdes i roges, el trèmol vagarós de les llums dels vaixells, el digiteig lumínic sobre l'aigua morta, les altes arboradures sota les estrelles, creava al costat del formigueig humà tocat per la llum blanca de l'acetilè. Una llum, una zona de solitud i de misteri propícia, encara que poc aprofitada, a les coses de l'amor i a la vagadetat del pensament. Palamós. Palamós és ara una escala molt concorreguda i cosmopolita, i toquen molts vaixells i els establiments de beguda i de vici són concorreguts per una nombrosa i bigarrada marineria estrangera. En els vaixells a vela que van a França, hi he sentit tocar adorables, nostàlgics acordions. En aquests vaixells on hi he sentit tocar acordions i solen veure mariners que fan mitja por, sembla mentida que homes que fan aquesta vida d'aire lliure, aparentment tan sana, puguin arribar a presentar aquestes cares trencades, aquesta pell de color de pus, aquests ulls arrasats per l'alcohol. Amb el mocador blanc al coll, els tatuatges semblen presidiaris que s'han escapat del penal. En fi, parlem ara de Palafrugell. A primera hora ha fet un temps plàcid i lluminós. Es veu el Canigó gelat i metàl·lic. El pla de Palafrugell ajagut en una calma estàtica. Els primers termes dibuixats com una miniatura. Les sardanes que toquen a ple aire se les emporta la volta del cel. A mitja tarda s'inicia un crepuscle llarg d'una carnació de suc de taronja. El cel hi ha unes aigües suaus, verds esbleimats, blaus, prims i puerils. A ponent hi ha una resplendor de color de taronja de rajol incandescent. El contrallum regalimen els vidres de l'ermita. A través de les reixes de les finestres, aquesta llum dona a l'edifici un aire de cenobi melanconiós i abandonat. De la terrassa estant es veu un mar blavenc, immòbil, la calma de la fatiga inútil, molts vaixells aturats, sense vent. Embarcar-m'hi, quina delícia no seria. A les 6 de la tarda ha parat el vent. El mar ha entrat en una immobilitat total, en un silenci oliós. De cantó de ponent, el cel ha agafat una lividesa groga que ha posat sobre les coses immediates un color de rovell d'ou. En un moment determinat s'ha sentit un tro, sord i llunyà, continuat, que ha durat gairebé 2 minuts seguits.
un soroll ondulat que semblava que no s'havia d'acabar mai més. Després, un llampec ràpid, nerviós, frenètic, que ha creat com un esclat de llum verdosa en la vaguetat molt reculada del cel de ponent. Ha tornat a fer, de seguida, un altre tros seguit, no tan llarg, d'un volum més petit. Un altre llampec de menys intensitat i un altre de més reduït. Un altre tro, sense forma, com un soroll que fuig i s'esvaeix. El cel ha anat perdent la lividesa. El color de rovell d'ou ha anat desapareixent i de sobte tot ha tornat al color de l'hora que és. Mentrestant, han caigut quatre gotes justes, grosses, que han fet unes bombolles sobre la pols del carrer. Ha vingut una ramiola d'aire, una mica més prim i fresc. Després, res. Ha estat un grop sec, com diuen els pescadors.